Hola, què tal? Ja hi tornem a ser, aquí a Muntanya de Llibres, el programa setmanal, amb el nostre convidat, en Joaquim Vila, conegut per en Quim Vila. Però és que ara, mira, m'ha sortit així també, digue'm tocat de la pera. Des de que no recordo l'últim cop que em van dir Joaquim. Sí, veus? S'ha estat pensant qui és. Bueno, què? Vas veure? Digues tu. No digues tu, que l'altre dia em van dir, hosti, m'agrada molt això que fas amb el Sebastià, no he dit Salvador, Sí. perquè et sap portar molt bé. Dic, ja, per això és un periodista que en sap. Bueno, no, jo volia dir si vas en bicicleta, tu. Va, un altre tema, també has tret, també. Oh, noi. Sí, perquè en Xevi, cony, em diu, tu parleu de bicicletes, i que ara hem de parlar de bicicletes. Però això és de professional. Això és el llibre oficial del Tour de França. Un llibre... Jo estic a favor del Tour de França, Estàs a favor del Tour de França? El que no estic a favor és dels ciclistes amateurs. Ui, això sí que ens portaria 6 programes, almenys. I et diré una cosa... Perquè aquests dies, últimament, a les xarxes hi ha molta moguda amb això dels ciclistes. Et contestaré la pregunta que m'has fet al començament. M'has dit, tu vas en bici, i et contestaré molt ràpid. No, perquè no estic casat. S'ha d'estar casat per anar en bici? S'ha d'estar casat. Al matí vaig en bici, a la tarda jugo a futbol sala, el diumenge al matí en moto i a la tarda pàdel. Així no apareixo per casa tot el cap de setmana. Perfecte. Però que jo estic sol a casa... Però així dura 4 dies, això. El què? Si portes aquest ritme separat, ja tornaràs a ser solter, no? Ans tot el contrari. Ans al contrari. Ans al contrari. Per això duren els matrimonis, perquè no es veuen, i llavors un dia arribes a casa i dius, aquests nens qui són? Són els teus fills. Collons, quin susto m'han fotut, no m'ho esperava, això. Però no els conec, així. Fins i tot un dia vaig proposar, un altre mitjà, fer un grup de Facebook per sadollar les més baixes passions a les dones dels ciclistes el dissabte al dematí. O sigui, tu t'hi apuntaries a aquest grup o no? No ho sé. O sigui, a les 11 hem d'anar a veure una senyora que té el marit anant en bici i una senyora que voldria que li sadolléssim les baixes passions i vas allà, a casa seva, i mira, fots una mica un cafè o el que sigui, que trinca-tran i adiós. I tu? I tots contents. I avui en dia ens hem de reinventar amb això de la pandèmia. Sí, no, que la paraula reinventar és constant, ara. Ens hem de reinventar, doncs això, i ja està. I llavors jo també reconec que si jo estigués casat, doncs també aniria a fotre caravanes a les carreteres el dissabte al matí, fotria un esmorzar a forquilla d'aquest, sortiria borratxo del restaurant, i llavors em penso que baixo a 20 per una baixada escarmelat allà amb un repatxón, em penso que estic baixant el Tourmalet, i els cotxes darrere doncs cremant embrague, perquè, t'ho juro, hi ha vegades que jo he anat de bolo a algun... Bueno, hi ha diversos col·lectius que els tinc una mica entregirats. L'altre és els boletaires, també. Els boletaires també van d'hora al dematí. Vas a Torres de Bolo i també te'ls trobes, fotent caravana. Però els ciclistes, t'ho juro, és un col·lectiu que, clar, és molt vulnerable. I hòstia, aquesta gent han de ser conscients que no poden sortir torrats de l'esmorzar de forquilla que es foten. No sé si els hi fan controls del QLM als ciclistes, no. Si els fessin bufar els ciclistes, seríem una potència mundial en 4 dies. Només amb la recaptació, acollonant, sí, no, i tant, no els fan bufar, no. I per això s'envalentonen i s'hi veuen valents. I amb els moteros, igual, l'altre dia també davant de casa el vaig gravar i tot. Un motero que ja es veia que era un gran lector de filosofia alemanya, tampoc, el tio no se'l veia gran intel·lectual, i anava amb la moto, que també és l'altre col·lectiu i anava amb la moto a tot drap, fotent gas a les 7 del matí, al semàfor, fotent gas, el que fan, això deu allargar la tita, suposo, fotre gas al semàfor, a les 7 del matí deu allargar la tita. I a més, portava una banda sonora de pas dobles de fora. O sigui, sonaven Suspiros d'Espanya, de fondo, A les 7 del matí. A les 7 del matí. I vaig sortir al balcó, me'l vaig mirar, però li volia dir alguna cosa, però al final me'l vaig mirar com qui se'n va al zoo de Barcelona i veu un mandril que s'està pixant bevent el pipí. Saps què vull dir o no? Dic, és igual, no val la pena comunicar-te amb supomínids perquè no en trobem pas l'aigua clara, no? I el ciclisme professional m'agrada molt, però t'ho juro que no puc mirar el Tour. Ben dinat. El segueixes per la tele, a vegades? Sí, però no gaire, perquè es fot un tall de digestió. Tu estàs allà dinant i veus un tio clavant el pedal allà... Pujant aquelles muntanyes. I és mare de Déu senyor. Mare de Déu senyor. Però el llibre aquest us el recomano, a més unes fotografies espectaculars. Mira si hi ha alguna cara d'algun ciclista, ja. Es foten una cara, un tio de 25 anys sembla que en tingui 53 d'anys. D'apretar, quines cares d'apretar que foten. Té unes cares d'apretant aquí. D'apretar. Ja us ho ensenyo perquè ja el veieu, l'Albert. El dia de Sant Esteve feia aquesta cara jo ben dinat, sí? Vaig anar de cos. Sí, no, és una feina dura, Sí, Déu-n'hi-do. He sofert i t'ha agradat patir, Perquè, suposo, sí. Perquè, hosti, jo a golf he patit molt, a veure, he patit molt, has fet una passejada per aquí, sí que tens estrès perquè tiraven molts calés, però patir no seria la paraula. Això sí que es pateix. Molt bé. Bueno... I són molt drogadictos, també, no ho hem dit, això, però... Bueno, els que no, de tant en tant n'ha sortit algun, i no és dels pelotons. I el que no se sap.
Molt bé, doncs va, escolta'm, Vinga. des d'aquí Muntanya de Llibres, Vinga. agrair-los que ens vagin deixant aquest espai tan maco, perquè ara aquests dies a fora fa fred. Fot una rasca. Tot i que a la gent els hi agrada que estiguem a l'aire lliure, en el primer programa que vam fer, que el vam fer des de Mollà, molta gent que m'ha dit, ostres, perquè no ens ensenyeu més vistes? Ja les ensenyarem. L'alcalde de Mollà se'n va queixar, va dir, ara per culpa vostra vindrà gent aquí al mirador, deixaran fet, Ah, i a ell no li agrada. deixaran fet una merda. Ai, mira, disculpes, Dionís, no tornarà a passar. Això no s'ho mirarà ningú. Fins a la propera, adéu-siau. Dios.